Esperem. Hi ha uns 4 o 5 segons. Anem acostant per fer-te el final. Té dues parades. Una quan arribem. Esperem. Aquí començarà el soroll ambient. Aquí no hi ha res. Ens acostem. I ha de coincidir que ens acostem, que serà més petit el quadre, que hi haurà gent a darrere. Això ho faig de cara a l'Ivana. Val, però la parada s'ha de notar? S'ha de notar. És una parada real, eh? Real. Tot és que fer la parada, ho tenc marcat. Val. No s'ha entès, però com t'has dit. Quan la parada es pares aquí, perdó, es queda una pausa de 4 o 5 segons, ja t'ho contaré, que això t'ho diré. Jo em vaig acostar i quan m'acosto, la segona vegada és quan apareix la gent allà. I ja et diré on tens que parar. Parem de veritat. Mirar.